Bona nit. M'arriben vídeos del Telegram, clar, de lo que està fent Israel a Gaza o al Líban. Hospitals, cases particulars, col·legis, mercats, imatges dures. Pregunto, ningú pararà aquesta merda? En sèrio que no hi ha ningú capaç a tota Europa o al món de parar aquesta miserable merda? Després veig camions carregats de presoners, tots de blanc, que els porten qui sap a on, que no es tornen a veure mai més. Hòstia, tio, el món ho veu en directe. En la Segona Guerra Mundial podies dir, bueno, és que no ho sabíem, no es veia, però és que estem filmant un genocidi en directe, tio. Canalla, dones, soldats pocs, només els només Israel té soldats, els altres no tenen res. Tio, però ningú és capaç de parar aquesta puta merda. Però el dolent és el rus, el Putin, que ha invaït Ucraïna. Doncs clar, ja no es maten civils. Rússia és dolent, però no maten civils. Netanyahu es defèn. Netanyahu té justificació, però el dolent és el rus. Si al final de tot els que són terroristes de debò en el món som els europeus, que som uns fills de puta. No m'estranya que quan anem por ahí me cago en Déu no ens puguin veure. Som uns genocides de merda, només robem, només matem. Però què ens hem cregut aquí? No tenim perdó de Déu. Està bé que desapareguem la raça blanca, que desapareguem tots, que no en quedi cap. No tenim perdó de Déu. Fins aquí la reflexió d'avui. És molt trist, és molt dur, perquè aquestes imatges no les veieu per la tele. Si un dia m'emprenyo començaré a penjar-les a Twitter. La puta mare que ens va parir. Si som uns fills de puta, som nosaltres els anglosaxons, que tenim tots els polítics amb nòmina dels americans. No tenim perdó de Déu. Res més. Bona nit.